Abel Paz, jo li diré, Durruti és un perfecte desconegut i vostè se m'enfadarà molt. Per què vostè pot afirmar que Durruti no és un perfecte desconegut? Home, jo tinc moltes raons per dir que no és veritat. I per contra, podria dir que ets un gran problema aquesta pregunta. Digui-nos. Perquè si tu t'interessessis per la història de la Guerra Civil, veuries que Durruti està citat a tots els llibres d'història. Però, en canvi, jo, en preparar aquest programa, he trobat que bona part de, no dic de la meva generació, però potser de la meva i una generació jove com la de la d'ara, que tenen 20, 22, 18 anys, ningú sap qui és Durruti. Què ha passat? No, tampoc és veritat, això. La majoria de la gent no sap. Tampoc. Hi ha hagut una mena d'amnèsia col·lectiva? Bueno, si parlem d'amnèsia col·lectiva, allà és una altra història. Això és ara, el que li volia preguntar. Perquè són dos aspectes separats. Tu preguntes qui va ser Negrín i ella ho sap. Per contra, a Barcelona, jo et desafio, preguntes qui va ser Durruti, tampoc saben gran cosa, però saben que és un individu que va existir, que va estar en la guerra, que era anarquista, etc. Però saben, tenen referència, perquè de Durruti s'ha parlat molt i es parla tota la vida. No? Però el problema està en que ja no es tracta de que la gent se'n recordi en Durruti o no se'n recordi. Per mi això és, fins a cert punt... Anecdòtic. Anecdòtic, sí. A mi el que més por em fa és la gran amnèsia general sobre la història d'Espanya. Sembla que la història d'Espanya comenci en cada un dels que els hi preguntes des de sempre, i és des de seu sempre, tota la importància que té la història d'Espanya, ni inclús ni els historiadors tenen consciència d'aquesta gran irresponsabilitat de no conèixer el teu país. Li pregunto a l'historiadora. Digue'm. Hi ha una amnèsia col·lectiva en relació a determinats aspectes que poden ser probablement, no sé si delicats políticament, parlar-ne. Per què hi ha una part de la història del nostre país recent, d'altra banda, tampoc estem parlant de tants anys, que permet això que una generació doncs, no sàpiga qui és Durruti? Sí, pensa que bueno, al fi de la Segona Guerra Mundial, quan el món es divideix en dos grans blocs, hi ha una part de la gent, i que sobretot va tenir un pes específic importantíssim dintre la nostra Guerra Civil, que quedaran oblidats ja in eternum, que seria tota la gent que són els llibertaris, els dits antiautoritaris. Tota aquesta gent, al final de la nostra Guerra Civil, i més al final de la Segona Guerra Mundial, no saben on fugir. No hi ha lloc al món per tota aquesta gent, que era un moviment de llarga durada, que això s'origina ja des de finals del segle XVIII-XIX, comença a haver-hi tota una sèrie de gent que tenen un bon propi, tenen una manera de viure en contra de l'Estat, en contra de l'Església, en contra de tot allò que se'ls estava donant, i són la gent que conformaran el que serà el moviment llibertari internacional. Tal com va anar la cosa, la nostra Guerra Civil, aquest moviment llibertari, va ser el moment en què una mica es podia haver arribat a conquerir el que ells volien. Però tal com va anar, vull dir, tota aquesta gent són els que estan molt més oblidats, perquè clar, no formaven part d'un partit comunista, que Rússia va tenir un pes específic dintre de la configuració del món, lògicament tampoc podien ser reclamats per cap dels països capitalistes, i llavors aquesta gent es va anar oblidant, o sigui, es van oblidar els seus pensadors, es va oblidar la seva manera de lo que havien fet, ningú els va reivindicar, i pel que sigui, aquesta gent, concretament a la Barcelona republicana, van tenir un pes específic importantíssim. Sense aquesta gent, aquí a Barcelona, no s'haguessin fet les col·lectivitzacions, no s'hagués hagut el moviment d'Ateneus que va haver-hi als anys 20 i 30, no s'hagués modernitzat el país amb el que fa referència a l'aspecte de sexualitat, per exemple, que són els anarquistes els que parlen de sexualitat obertament, i tampoc s'hagués aturat una mica, diguem-ne, el paper que tenia l'Església a principis de segle i que semblava imparable. Tota aquesta gent, ja et dic, no van ser reivindicats per ningú, o sigui, són, i se'ls equipara molt als romàntics, és l'utopia que podia ser però no va ser, etc etc. Però realment és que a ningú li va interessar parlar d'ells. Ara parlarem amb el Paco. Vostè sí, forma part d'aquest romanticisme... Sí. No, un moment, jo voldria ampliar la resposta, perquè jo crec que no ha respost a la teva pregunta. No? Tu parles de l'amnèsia. Sí. Ella parla d'una altra cosa. L'amnèsia, si no es té en compte el cop militar d'en Franco,
del 17 de juliol de 36, que ara, per cert, s'ha condemnat, el Parlament l'ha condemnat, i inclús hasta el Parlament català ha condemnat aquest cop militar, salvo el PP. El que vol dir que, d'una certa manera, la història sembla que vagi enrere, que ens situa, teòricament, amb la situació que estàvem el 17 de juliol, l'enfrontament de les dues Espanyes. Però, concretament, en Franco, el cop militar, no s'aixeca contra la República. Va contra un moviment, com un projecte revolucionari, un moviment, un procés revolucionari que s'inicia i que es concretitza en 1934 amb els fets d'octubre, i això cada vegada va prenent més amplada, més amplada. La República és incapaç d'imposar l'ordre, perquè el moviment revolucionari és superior a la República, i la República tampoc pot reprimir per reprimir constantment, no? Llavors, entre la Iglesia, els terratenents, els militars, formen aquest cop militar, però no va contra la, va contra la República en tant que règim, però, o com a estructura, podríem dir-la, com a règim polític, no? Però el fet va contra aquesta classe treballadora que ha desenvolupat un moviment que cada dia té més amplitud. Doncs, en conseqüències, segons les directrius que donen Mola, diu, som els menys, per ser els més, ens hem d'imposar amb el terror. I s'inicia aterrorificant la gent, fusellant, massacrant, fusellant, violant, amb el Tercio i tota aquesta gent que van portar d'Àfrica. No? Llavors ja s'inicia aquest moviment amb una por terrible. I aquesta por cada dia és més gran, més gran, més gran. I arriba a penetrar amb la gent de tal manera que està obligada a oblidar, li obliguen a oblidar, perquè els pares, ja els fills, tenen por que els fills diguin coses al carrer perquè no volen posar-se en qüestió, i ja amb els fills els hi oculten tot, els van ocultar. Per tant, hem de parlar de por. De por. Però aquesta por, justament, és la que fa oblidar. I d'aquí ve l'amnèsia. Deixi'm que li pregunti una cosa al Paco Ríos. Vostè, com va plantejar fer aquest documental, què és el que més el va atreure de la figura de Durruti? I una mica, comencis a apuntar què és el que podrem veure d'aquí uns moments. Bueno, de fet, més que parlar de la figura del Durruti, el que més m'ha interessat i em continua interessant, seguint les paraules que diu l'Abel Paz, és com un moviment tan fort, amb tanta extensió amb el temps, que havia agafat tanta maduresa a tota la classe obrera barcelonina, va ser esborrat. Com pot ser que una persona de la meva edat, amb 47 anys, no sigui fins a una certa edat, grandet, vull dir, fins als 24 o 25 anys, no vaig saber ben bé què havia passat amb els meus tios, amb els parents més pròxims, amb els cosins del meu pare, ben bé perquè el meu pare havia estat 12 anys a l'exili. Això que era bastant comú a una barriada obrera com és el Clot, o qualsevol barriada de barcelonina, que era bastant comú tindre familiars que van tindre que marxar a l'exili, que havien estat empresonats, que havien estat sindicats a la CNT, a l'UGT, o havien estat al Partit Comunista o al PUM, tan comú a Barcelona, s'havia oblidat. Durruti, d'alguna manera, representa una forma de pensar d'aquest moment. És el signe més representatiu d'aquella Barcelona revolucionària, que és capaç de fer unes transformacions econòmiques i socials impensables, avui dia, en poquíssim temps, no? Transformar una indústria de guerra, fer una gran quantitat de coses. Durruti una mica és, no ell com a persona, és una mena de missatger, de divulgador, quasi diria jo, d'un pensament molt més general i molt més ampli. També Durruti és la persona que ho defensa en tota honestitat de principi a final, fins a la seva mort. I llavors, això també és important, no? Per això m'importava la figura de Durruti. És un moviment que està disposat a seguir de principi fins al final, que no trairà els seus pensaments i els seus ideals. I això es veu molt amb les persones que van haver de marxar, fugir de l'exili, no? Que s'han mantingut un exili, que ha mantingut el seu ideal.
en contra de la majoria de gent que va haver de quedar aquí, que per les circumstàncies que deia la Bel Paz, per la por, per la brutal repressió, per les presons, doncs es va veure obligat a mantindre's amb una amnèsia contínua. No? Aquest vídeo, ja responent a la segona pregunta, el que pretén ensenyar és precisament aquest pensament, no? aquesta forma d'entendre la societat, aquesta forma d'enfrontar-se a algú tan clar com era el feixisme. Espanya s'enfrenta al feixisme i genera la Segona Guerra Mundial. Aquest enfrontament que els anarquistes, molts d'ells, veien clarament que no seria fàcil i que davant de l'alternativa de baixar el cap decideixen llançar-s'hi contra ell, és una posició que per mi és exemplar, no? I que demostra el que va significar una guerra pràcticament perduda ja el 19 de juliol, potser el 20 de juliol ja estava pràcticament perduda, perquè no hi havia materialment una classe obrera indefensa, una república que no tenia mitjans, que poc temps després la intervenció no els hi permet armar-se ni lluitar, i es veia que estava perduda. En canvi, prefereixen mantindre al màxim aquesta guerra, intentant que el proletariat internacional assumi aquesta lluita del proletariat espanyol. Això és digne, això és el que intenta retratar aquest vídeo, bàsicament. Quan parlava de... Ara li dono la paraula. Quan parlava de romanticisme, i probablement com que feia referència a un documental, ha contribuït a conèixer probablement la realitat aquesta de tot un moviment, ja anava dient polític, però potser va més enllà del que és pròpiament polític, o el que podríem entendre només per política, tota manera d'entendre la vida. Pel·lícules com Libertàries o com Tierra y Libertad. És a dir, hi ha aquest punt de romanticisme i punt? O s'intenta traslladar només aquest sentit? No, aquest és el gran error. O sigui, el gran error per mi és traslladar unes vivències que van ser fonamentals en el desenvolupament històric d'aquest país al punt del romanticisme i del folklore. Això és el pitjor que es pot fer amb tota aquesta gent que van participar tan activament, no només amb la Guerra Civil, sinó amb el que decidiria el moviment obrer internacional i concretament el d'aquest país. O sigui, voler traslladar el món del romanticisme, de les balades, de les cançons, de la Guerra Civil, tot això, vull dir, és, bueno, tractar molt injustament els nostres avis, perquè ells van lluitar per algú amb el que creien, i a més no lluitaven per una cosa que a nosaltres ens pot semblar una cosa romàntica, sinó que per ells era una cosa real, era una cosa de cada dia. I per mi el que és fonamental és veure com tota aquesta gent, sobretot la gent que va venir emigrant a principis de segle a Barcelona, i bueno, Barcelona, les Rodalies, no? Que no sabien llegir i escriure, tot l'esforç que van fer aquesta gent per ser autodidactes, per aprendre a les nits, després de les jornades aquestes laborals de 14 o 15 hores, de fundar les seves escoles racionalistes a les nits, crear ateneus, crear revistes, per mi això és importantíssim. I és això el que es vol oblidar, amb aquesta amnèsia que parlàvem. Es vol només recordar això, els mocadors vermells i negres de la gent de la CNT, es vol recordar aquestes dones tan maques que es veuen vestides de milicianes que anaven al front, però tot això era una mica el fruit de la propaganda de guerra, perquè hi són aquestes imatges. Però hi havia moltes dones que van al front i que anaven vestides supernormals, perquè no hi havia monos de milicianes per totes, però hi van anar. I hi havia dones pues, que aquí, pues, gràcies a la modernització del país que fan els anarquistes, es creen cases de maternitat per a les dones, perquè llavors ho feien encara a casa. I és gràcies a elles que s'incauten finques, es fan clíniques, es comencen a fer folletins de divulgació per a les dones explicant què és el seu propi cos. També es fa, bueno, es creen escoles racionalistes on els nens per primera vegada se'ls fa donar classes a l'aire lliure, se'ls ensenya música, i se'ls fa sortir una mica del que estaven condemnats a ser, que era carn de canó per les indústries. Una mica és això. I llavors tot això, tot aquest esforç que hi és, perquè a més si la gent va a les biblioteques, hi són les seves revistes, hi són les seves publicacions, tot aquest esforç, ja et dic que això és el que es vol oblidar i es vol això, parlar de Libertàries, i que està bé, perquè està bé que es comenci... És una manera d'apropar. Sí, és una manera d'apropar el tema, i Tierra y Libertad també és com si trenquessin una mica el tabú de la nostra Guerra Civil, perquè no es havien fet pel·lícules. Es havien fet pel·lícules una mica des del bàndol franquista i tal, que també retrataven una mica el que era l'Espanya republicana. Després es va passar molt de temps en què semblava que era de mal gust parlar de la Guerra Civil, i ara s'hi ha tornat.
I llavors, quan ara surt alguna pel·lícula, diuen, home, una altra vegada la Guerra Civil, coi, si estem tips de veure pel·lícules de vaqueros als americans, i van tenir molt menys temps. A més, la nostra Guerra Civil és importantíssima en la història mundial, perquè és l'única vegada que aquesta tercera via, aquesta via, diguem-ne, llibertària, antiautoritària, pues una mica estàvem pues, tocant l'utopia, és l'única vegada, i és per això que els estrangers li donen molta més importància a la nostra Guerra Civil que nosaltres, o sigui, potser és el fenomen històric sobre el que s'ha escrit més i sobre el que desconeixem més. O sigui... Abans, quan li comentava que ara, el proper dissabte, em sembla, el cap de setmana, que farà 63 anys que va morir Durruti, vostè em deia, no ha mort Durruti. L'ideari anarquista o el que defensava Durruti, ara, quan estem parlant del nou segle, del segle XXI, té vigència? Sí, molta. Molta més que el 36. Per què? T'ho explicaré. Però deixa'm abans que concreti un aspecte que el Paco ha deixat de costat. La imatge que s'ha donat i que es continua donant dels anarquistes, són les bombes, els atracos. Mai la premsa aquí a Espanya, en l'actualitat, com parla d'anarquisme, reivindica l'aspecte que la Dolors planteja. La força cultural de l'anarquisme que ha ensenyat a escriure i a llegir a mitja Espanya. A mitja Espanya. Això queda oblidat. I encara més. I és per això que aquest vídeo ha sigut necessari fer-lo. Que hi ha gent que passen com a historiadors, com aquest César Vidal, que escriu una biografia d'en Durruti, i encara acaba presentant-lo com un sanguinari, com van imposar pistola amb la mà, les col·lectivitats amb l'Aragó, van fer això. Sempre que els aspectes constructius de l'anarquisme, sempre ignorats. Però sí que a Durruti se l'ha acusat moltes vegades de tenir una actitud molt violenta. Molt violenta, sí. Fotre, en fi, matar capellans, matar això. I tot això és mentida. Tot això és mentida. Per això, i això t'ho aconsello personalment a tu, quan vegis el vídeo, ja l'he vist, que retinguis el més important d'ell, el discurs, l'entrevista que li fa en Van Passen, que allà és tot un curs de revolució. Quan aquesta noia et deia, la Dolors, es parla d'anarquia, es parla de la revolució espanyola i es torna parlant, és perquè és l'única revolució, salvo la Comuna de París del 1871, que no acaba amb dictadura. És aplastada per la força bruta dels militars, però entre les lluites internes que van existir, cap partit, encara que tingués la pretensió de voler instaurar la seva dictadura sobre els altres, no ho logra. És l'única revolució que no acaba amb dictadura i que s'aplastava. I parlim d'ara. D'ara? No, com li deia, estem a punt d'entrar en un nou segle. Quin sentit té parlar ara de Durruti i d'anarquisme? Jo penso que parlar d'anarquisme en l'actualitat és molt important. És molt important perquè tots els problemes que s'estan posant en l'actualitat, amb l'esfera internacional, tenen que veure amb l'anarquisme. Els nous nacionalismes que estan naixent, aquestes branques d'anarquisme, és perquè la societat està, podríem dir-ne, l'estat nació, l'estat territori, està en decadència, i les diversitats que composen aquests països intenten sortir a forar. Hi ha les lluites aquí, a Espanya tenim les 17 autonomies, els altres el tenen per tot arreu. És un estat que es descomposa, l'estat-nació es descomposa per donar peu a un altre estat, a una altra situació diferent. I l'anarquisme, la base essencial de l'anarquisme, és l'autonomia i el federalisme, la diversitat amb la Unió. I nosaltres definim aquest concepte de diversitat amb la Unió, és el pacte federatiu, el federalisme entès
com s'ha d'entendre, no és el federalisme que s'entén als Estats Units, ni el federalisme de Suïssa, aquest federalisme polític, això no és. El federalisme és el respecte al divers que s'integra dintre d'un camí que l'ajuda a... Com podia dir? Com t'ho he explicat, això? Com t'ho podia explicar per quan t'entenguessis? El pacte federatiu vol dir, ensenya... L'entenc, eh? És el principi de solidaritat. I vol dir que, respectant el que és, per exemple, el poble català, el poble basc, el poble andalús, però si això s'entén com a cosa diversa i desunida, els rics viuen i els pobres moren de fam. El principi federatiu és tot el contrari. És el ric ajuda el pobre, les regions riques ajuden el pobre. Per això està el pacte federatiu a nivell nacional. Això és una cosa que és elemental, que pot arribar a resoldre aquests problemes que avui en dia existeixen i que estan fatals. La humanitat camina fins a això. Això és un dels aspectes polítics de caràcter internacional. Ara, de caràcter personal, o caràcter, podríem dir, subjectiu. Com l'anarquisme no és una teoria, que és un fet natural, està en la revolta del ser humà. Quan aquesta revolta natural del ser humà es fa conscient, comença a saber contra què et revoltes, contra què et rebel·les, no? I llavors és quan comença a definir-se els teus enemics, contra els teus obstacles per la teva porta de desenvolupament individual, no? I això és avui, si tu analitzes les corrents artístiques, les corrents literàries, les corrents teatrals, inclús hasta la ciència amb la teoria del caos, comprens? Tot això ten camina a una vida, a una manera d'entendre el món molt diferent a com s'ha constituït. Això és anarquisme. I això és anarquisme vital, que es mou, que està aquí, que està present, que vostè, guanya camí. Vostè va conèixer Durruti? Bueno, jo el vaig conèixer com un nen de 15 anys pot conèixer un pare, podríem dir-ne, no? Jo anava a una escola racionalista, que era la Farigola, l'escola Natura, estava a Farigola, no sé per què, segurament perquè abans venien Farigola allà, no? Era l'escola Natura, que estava en Puig Elies, que era el seu professor, que era una escola que estava sostinguda i mantinguda pel sindicat fabric textil del Clot. El sindicat fabric textil en aquella època tenia 70.000 afiliats. 70.000 afiliats. Que pagaven i que anaven a les assemblees, no com ara, que ni paguen ni van a les assemblees, no? Bueno, aquesta gent tenia una comissió nombrada del sindicat que s'ocupava de l'escola. Perquè eren ells que tenien els seus pares a les presons, no podien pagar, perquè tot Déu pagava. Els pares que anaven a l'escola pagaven els que podien i els que no podien, el sindicat que pagava per ells. I en Durruti havia fet part d'aquestes comissions. I els dissabtes pel dematí, els que composaven aquesta comissió venien allà, xerraven amb nosaltres, ens explicaven, per exemple, els últims, explicaven com marxava, per exemple, un torn, perquè era metal·lúrgic, l'altre no sé, un miner, i ens explicaven, xerraven tot el... passava tot el dematí explicant-se coses, no ho comprens. I en aquest entorn va ser on va conèixer el Durruti? No ho podia conèixer amb un altre. Que era molt jove. Molt bé, hauríem d'anar acabant. He dit en començar que apuntàvem només trets. Vostès han donat moltes dades, jo crec que molta densitat històrica. Sí, però tallaràs molta cosa. No, això ara aquí tot és en directe. Eh? Va, no, aquí no tallem res. Abans li comentava que ens expliqués una mica quin era el motiu, la motivació que vostè doncs, li va dur a fer aquest documental. Per què no ho contextualitzem i ho anem a veure? És a dir, com els telespectadors que vegin aquest vídeo, amb quins ulls ho han de mirar? En quin sentit? Tinguent en compte què? És a dir, estem parlant de coses de fa 63, 64, 80 anys. Com s'ha de mirar aquest vídeo? Doncs és complicat, eh? I de fet s'ha de fer així. S'ha d'intentar posar-se en la situació de fa 63 anys. No? Hi ha aspectes del vídeo, jo he mantingut expressament la veu en off, original dels reportatges,
que sonen d'una teatralitat, d'un èmfasi que avui en dia doncs, no hi està acostumada la gent normal en veure un reportatge. Però és precisament aquella l'època amb les que es produeixen els fets. És un moment molt dur, molt fort, amb uns ideals molt presents a tota la societat. I el documental, el reportatge, responen a aquesta forma. És curiós, a vegades, parlant amb companys, dèiem que els reportatges fets al sector franquista semblen iguals que el sector republicà, no? Els fets, en aquest cas, pel sindicat de la CNT, que era majoritari en aquell moment, el que va pràcticament fer els documentals, penso jo, més interessants fins a l'any 37, que és el sindicat d'espectacles de la CNT, utilitzen un llenguatge que sembla igual, amb la forma sí, amb el significat són radicalment diferents. La forma és la forma de l'any 36. Hi ha un mismetratge, per mi, entranyable, fet a l'any 36, amb la que apareixen unes nenes, diu, el títol és Nosotros somos así, recordo, i surten unes nenes vestides de Judy Garland, ballant, no? I, en principi, allò és un mismetratge fet pel sindicat d'espectacles de la CNT en un període revolucionari. En canvi, estan copiant l'estètica americana, hollywoodiense, no? Clar, ens hem de posar una mica en aquesta situació, en la situació de l'any 36, en un país en el que el cinema, llavors, en aquell moment, encara té un gran impacte social, és una cosa novedosa i qualsevol imatge és creguda quasi immediatament, i bueno, amb un intent, intentant reflexionar una mica, ser modestos amb el llenguatge, no? Amb el llenguatge que s'escoltaran allà, amb el sentit de que si podem fer aquest pas enrere, si podem posar-nos en aquell moment, segurament entendrem en calma alguns dels missatges que hi ha darrere, no? Els missatges, sobretot, del Durruti, que són impactants, que són, penso jo, un discurs polític important en aquell moment, geopolític, no? Un gran coneixement de com funcionava en aquell moment Europa, com estava Europa en aquell moment, no Europa, tan sols Àfrica també i Àsia. Llavors, si l'espectador és capaç de situar-se en aquest context, entendre una mica el que vol dir en Durruti i una mica acompanyat d'aquest missatge del Beuamov, que estava adreçada al gran públic majoritari, crec que es podrà fer una idea del que podria significar. Aquesta ha sigut la meva intenció, no posar-hi absolutament ninguna Beuamov actual, ninguna veu que expliqués detalladament des d'avui, sinó aprofitar tot el magnífic arxiu de la Confederació Nacional de Treball, de la CNT, i deixar-ho quasi en brut. Ja que parla d'això, i ja per acabar, probablement una de les coses que impacten és el final d'aquest documental, que és precisament el moment de l'enterrament de Durruti, perquè a més està molt a prop d'aquests estudis, Via Laietana, ple de gent, centenars de milers de persones. No sé si estem parlant de 200, de 300, de mig milió de persones, però és una imatge molt impactant. Probablement és d'aquelles coses que sorprenen més, no? És a dir, el propi enterrament d'Urruti, que hi havia fins i tot més gent que probablement a l'enterrament, per exemple, de Macià. Sí, crec, que recorda. Sí, o que l'Eni. Sí, sí. Es recorda i les xifres, a més, van des de mig milió a un milió de persones. Hem de pensar que en aquell moment Barcelona havia ja augmentat la població perquè ja havia començat a vindre gent que venia del front de guerra, no?, de les zones ocupades. I va ser una cosa que recordes i que inclús algú, jo això ho recomano, no?, allò de preguntar a alguna àvia o algun parent gran si recorden aquest fet, i segur que el recorden perquè és qui va assistir-hi tot Barcelona, no? El curiós és l'oblit. Molt bé. Jo voldria afegir, si em permets. Molt breument. Si em permets. Algo que he oblidat, perquè... És que això de l'amnèsia afecta més aquesta degeneració. No, no, exacte, em sabria d'haver centrat més. Jo penso que em sabria d'haver centrat més en el vídeo per ajudar més al lector. El vídeo aquest, l'única pretensió que té, sap que l'estat actual de la gent, que no té un sentit crític, que escolta però no arriba a comprendre el que escolta ni a digerir-lo, no? Aquest vídeo no ha tingut més pretensió, perquè he cooperat amb el vídeo, no? Sí, sí. Que sé... Està basat en aquest llibre. Que sé una espècie... D'alguna manera. Bueno, sí. Sé una espècie de... d'un lac mort, o un laig en dos mou, que és putrefacte. Això és... una pedra que cau sobre aquell llac per fer-la no comprendre, moure. Res més. La seva pretensió és remoure la gent. Doncs, si li sembla, ho anem a veure.
Molt bé. Si aconseguim que la gent es remogui una mica i s'interessarà per coses que pensa que la sap, que no la sap. I per tant no li tornaran a preguntar allò de si el Durruti és un perfecte desconegut. No, però això t'ho has sentat ara tu, perquè tens una mica seminarista. Sí, ja m'ho diuen, ja m'ho diuen. Molt bé, doncs posem punt i final en aquesta primera part d'aquest programa que hem titulat El 20è també va morir Durruti. Ara farem una petita pausa per la publicitat i després tot seguit aquest documental que es diu Durruti en la Revolució Espanyola. Repeteixo que és un vídeo amb una densitat d'elements prou important com perquè se'l mirin també amb tranquil·litat i d'alguna manera, cosa que a vegades no es fa en televisió, escoltant el que es diu. Fins una altra.